Precisament, tot el contrari serà el que tractarà de fer el PP fins les pròximes eleccions. I una mostra l'hem tinguda este matí en la conferència de premsa posterior a la reunió del ple del Consell. El vicepresident Rambla ha tornat a carregar contra el govern i en especial contra la vicepresidenta Maria Teresa Fernández de la Vega. Avui, com setmana sí, setmana també, la confrontació ha sigut pel finançament autonòmic i per l'aigua. I és que la Comunitat Valenciana és una de les quatre úniques comunitats que n'hi ha a Espanya, que aporten més recursos dels que recibissin del conjunt de l'Estat. És a dir, que tenim una balança fiscal negativa, lo qual és una mostra evident d'aquest caràcter també solidari, clarament solidari, dels valencians. Però aquesta solidaritat no pot estar renyida en dues qüestions fonamentals. Per una banda, el reivindicar una igualtat en aquest sentit i que puguem rebre i aquesta quantitat de recursos que creiem que fa justícia, com se demostren també en aquests informes, fa justícia a l'increment de població que està tenint els últims anys la Comunitat Valenciana. Junt a aquesta reclamació ferma d'una financiació equilibrada, també que n'hi hagi una solidaritat com la que tenim els valencians en la resta d'Espanya. Aquesta solidaritat que tenim en matèria econòmica, que puguem tindre-la també en altres matèries, com és, per exemple, la solidaritat que demanem en matèria de recursos hídrics. Com és possible que n'hi hagi llocs on sobre determinats recursos, on se perden aquests recursos i no s'accepte que aquests recursos, en aquest cas de l'aigua, arribi de manera solidària a una altra comunitat autònoma.